Es presenta a Massanes l'informe de resultats del Servei Comarcal de Previsió d'Incendis Forestals de l'any 2023. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer divendres s'ha realitzat davant de l'Ajuntament de Massanes la presentació dels resultats del Servei Comarcal de Prevenció d'Incendis Forestals de l'any 2023. A l'acte han assistit el president de l'ens comarcal Martí Pujals, la consellera de Sostenibilitat i Energia Marta De Gea, el cap del Departament de Territori i Sostenibilitat Felip Toledo i el tècnic d'aquest servei Ricard Grabulosa, així com també l'alcalde de la població de Massanes, Joan Pou. Actualment són 16 els municipis salvatans que tenen delegat el Servei de Prevenció d'Incendis Forestals al Consell Comarcal de la Selva. Aquest servei es va començar a plantejar a finals del 2015, però no va ser fins al 2018 quan es va posar en funcionament comptant amb 9 municipis. En un Consell d'Alcaldies de l'any 2015, una sèrie d'alcaldes de la comarca van demanar que des del Consell Comarcal es busqués una solució per poder establir el servei de protecció forestal arran de l'aplicació de la Llei de Protecció d'Incendis. El Consell Comarcal es va posar a treballar en aquest sentit i a finals del 2016 es va establir aquest servei i s'hi van començar a adherir uns quants municipis. Van començar amb 9 municipis l'any 2018 i fins ara s'han anat adherint diferents municipis fins a arribar als 16 actuals, que són els que actualment estem prestant aquest servei. En aquests darrers 6 anys s'hi han sumat els municipis d'Amer, Blanes, La Cellera de Ter, Lloret de Mar, Massanes i Santa Coloma de Farners. Aquest servei comarcal té dos àmbits d'actuació ben definits en el marc de la prevenció d'incendis forestals amb l'objectiu de garantir la seguretat dels residents i dels seus béns tant en les urbanitzacions com en els nuclis de població, concretament les parcel·les interiors i les franges perimetrals de protecció i zones verdes. Des del 2018, els propietaris de parcel·les poden encarregar al Consell Comarcal els serveis de treballs i de manteniment de la vegetació. Per tant, actualment, el 2024, hi ha 1.030 parcel·les adherides a aquest servei. L'any 2023 es va actuar sobre 255 parcel·les, 155 per fer-ne l'obertura i 100 per fer-ne el manteniment. L'any ja 2024 es preveu actuar de forma subsidiària en 361 parcel·les, amb treballs d'obertura i també de manteniment. Pel que fa a les franges, durant el 23, l'any 23, s'han fet 132 hectàrees en els municipis de Massanes, Santa Coloma de Farners, Anglès, La Cellera, Sils, Massanet i Tossa de Mar. Per l'any 2024 es preveu un increment dels treballs del 70%, arribant a 226 hectàrees, amb els municipis que s'han afegit com Amer, Blanes i Riudarenes. A les parcel·les interiors, els treballs del servei van destinats a assegurar que els propietaris de les parcel·les donin compliment a la legislació mantenint els terrenys lliures de vegetació seca i amb massa arbòria aclarida. Pel que fa a les franges perimetrals de seguretat, són les administracions locals les que han de garantir una franja de 25 metres al voltant de les urbanitzacions, lliure de vegetació seca i amb la massa arbòria aclarida. El que es busca, sobretot amb els treballs forestals de prevenció d'incendis entorn de nuclis i urbanitzacions, és evitar l'arribada del foc a les urbanitzacions o en aquests nuclis, a zones habitades, protegir béns, persones, però també protegir el medi ambient. És a dir, hi ha molta activitat dintre aquestes urbanitzacions, dintre aquests nuclis, i també pot ser que s'origini, ha passat moltes vegades que s'originin focs a les urbanitzacions i que puguin passar al medi natural. O sigui que aquestes franges, tots aquests perímetres, tenen una doble funció. Aquest any, justament, fa 30 anys de l'incendi del 94, que aquí Massanes està al mig d'aquestes 7.500 hectàrees que es van cremar. Va ser un foc, segurament no podem parlar de sisena generació, però sí de cinquena, perquè hi havia aquesta simultaneïtat, no? Dos llengües que s'unien, des de Gualba fins a Santa Coloma. És gairebé mitja comarca, que ara la tenim coberta per aquest servei. Sempre hi haurà incendis, no?, que superaran la capacitat que tenim de protecció i de prevenció, però sí que amb aquestes actuacions podem estar tranquils que els mitjans d'extinció poden treballar amb molta més seguretat en el cas d'un incendi. Per dur a terme totes aquestes tasques, el Servei Comarcal de Prevenció d'Incendis Forestals s'ha dotat d'una plantilla d'un enginyer, un enginyer tècnic forestal, un geògraf,
dos tècnics forestals, el suport d'un tècnic de protecció civil i d'un equip de quatre administratius, a banda de tota l'estructura global del Consell Comarcal, amb un pressupost directe per al 2024 superior als 600.000 euros. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.